Endavant, Núria, molta força i et volem veure a dalt de tot del podi. Força, Núria! Ànims, Núria, endavant! Molta sort! Molta força, Núria! Molts ànims, Núria, tu pots! Venga, Núria, molts ànims, a tope amb el joc! Come on, Núria! Gràcies, Núria, per tu mensaje. Ànimos i moltes forces. Hola, Núria i equip. Soc l'Ernest, director general de Wave Control. Vam rebre el teu vídeo, ens va fer molta il·lusió i et volíem enviar molts ànims. Esperem que els entrenaments vagin molt bé, que estigueu supermotivades i amb moltes ganes. I res, quan sigueu als jocs, nosaltres des d'aquí us estarem animant i hem pensat que potser si bufem tots molt fort, molt fort, amb una mica de vent de cua, igual aconseguim retallar un parell de segons. No podem garantir res, però igualment t'enviem molts ànims i molta força.